Per crear un videotutorial, el primer que ens fa falta és disposar d'un auricular amb micro i tenir instal·lat un capturador de pantalla. En aquest cas hem instal·lat CamStudio, una alternativa a programari lliure. Si l'executem, veurem que té un nombre limitat de prestacions, està orientat bàsicament a la captura. El primer que ens hem de fixar abans de començar a treballar són amb les opcions de vídeo. Podem treballar amb diferents còdecs, depenent de la finalitat del que volem desenvolupar. En aquest cas, com que volem fer un videotutorial i l'objectiu final serà pujar-ho al YouTube a una plataforma de vídeo, el còdec de Microsoft Video 1, que està a tots els sistemes operatius Windows, ens serveix i a més també és capaç de reconèixer, per exemple, el YouTube. Hi ha més paràmetres, que si la qualitat de compressió, que si el número de frames que grava per minut. Us aconsello que ho deixeu tot per defecte. Després també podem escollir les opcions del còdec d'àudio, bàsicament la resolució, el mostreig. Òbviament això són paràmetres per aconseguir que l'arxiu generat sigui més petit. Us recomano el mateix, que no toqueu aquests valors almenys que no tingueu molt clar el que voleu fer. Òbviament, contra més qualitat, més tamany, i contra menys qualitat, menys tamany ocuparan els vídeos. Molt bé. Després també un punt que pot tenir-se en consideració és que, depenent del tipus de videotutorial que vulguem fer, ens pot interessar que el cursor es vegi més o menys. En aquest cas, ens interessa que el videotutorial serà interactiu amb una finestra del Notepad. Volem que el cursor es vegi el màxim possible i, per tant, el que farem serà dir-li que al voltant del cursor creï una aureola d'aquest color, es podria escollir el color, el tamany o la forma, per la qual el cursor es veurà amb aquest format i amb aquest color al voltant, el qual es quedarà molt destacat. Molt bé. Ara, per fer el tutorial, el que farem serà observar que tenim aquí 3 botons. Podem definir shortcuts de teclat per a poder controlar l'encesa, la parada i la pausa del gravador. I el que farem serà crear un tutorialet amb una regió. M'oblidaré de comentar-vos que també podeu escollir diferents àrees de captura. Podeu capturar tota la pantalla, podeu capturar una regió que marcaríem prèviament o podeu fixar una regió per capturar. En aquest cas, definirem una regió de 640 x 480 en la qual, quan apretem el botó de gravar, ens demanarà que li especifiquem quina àrea d'aquestes dimensions volem capturar. Òbviament, queda molt millor si apartem el capturador, amagarem ara el capturador, la finestra de captura fora del que seria l'àrea, capturarem aquesta àrea d'aquí i situem aquí a la dreta el programa. Si l'apreto gravar, veieu que ara, al clicar, començarem a fer aquesta captura. I ara simularem que creem un tutorial de benvinguda. Hola, benvinguts. A continuació apretem utilitzar el Notepad per donar un missatge de hola a tots, missatge de benvinguda i adeu. Per guardar el missatge al nostre escriptori ja queda estat el videotutorial. Molt bé. Ara observeu que un cop acabo de gravar el tutorialet aquest d'utilització del Notepad, al apretar el botó de stop em demana a on vull guardar i amb quin nom el vídeo. Doncs ficarem notepad.avi a l'escriptori mateix. Perdó. Molt bé, un cop l'acabo de crear, fixeu-vos que ja m'obre ell mateix el reproductor i aquí el videotutorial. Fixeu-vos el que us comentava, el cursor està marcat amb una àrea de color groc, amb la qual es veu claríssimament el que estic manipulant. Molt bé. Un cop ja tenim fet això, ja podríem passar al següent procés, que seria la postproducció.